Diuen que quan a Itàlia van fer el que estem passant nosaltres aquí ara i van tancar-ho tot, li van preguntar a una senyora gran si estava patint molt i ella va dir no, jo ja he passat una guerra. Doncs a vegades llibres com Vida i destí ensenyen que les coses no són tan dures com ens pensem en el moment que les estem passant. En realitat, aquesta història és una guerra i pau de la Segona Guerra Mundial, que suposo que molts ja heu llegit, però no puc deixar de recomanar perquè és absorbent. I ara que tenim temps, les seves 1.100 pàgines volaran.